Moltes gràcies, senyor alcalde. En primer moment, agrair-li la bona predisposició a poder canviar l'ordre del plenari, ja que al vull tratar els pressupostos entenc que jo haver renunciat ja no he d'estar participant en aquesta votació. En primer punt, m'agradaria explicar els motius del meu rebuig a l'acte de regidora. I no és altre que, com bé sabreu, si regidors, jo tinc una discapacitat visual que ja quan vaig entrar a l'Ajuntament fa 6 anys ja la teníem, però en aquest últim any, per un agreujament i al veure que la dificultat i el no estar en igualtat a l'hora de poder treballar, he pres aquesta decisió, que la veritat no és fàcil, però bé, al final la vida continua i a voltes les decisions s'han de prendre. És el primer, i ara després m'agradaria agrair a tots els regidors de la corporació, del grup Compromís, del grup socialista, del grup Esquerra Unida i a la presidència, senyor alcalde, la cordialitat que hem tingut sempre en aquests anys, que la veritat que ha sigut molt agradable treballar, a voltes dur, però aquesta és la política. També m'agradaria agrair, ja que tenim així a César, que m'agradaria que donara compte als funcionaris de l'Ajuntament, també l'ajuda que he tingut en tot moment dels funcionaris de l'Ajuntament i en especial de César, que és una persona molt agradable i que la veritat m'ho ha fet el més fàcil possible. També agrair a la meva família, a la meva companyera de vida, Vanessa, també el suport que he tingut sempre en tot moment, sempre quan la necessitat s'ha tingut i, la veritat, moltes gràcies. A la gent del meu partit, gent que he estat treballant i que també continuaré treballant, però ja d'una altra manera. Persones que m'han fet poder estar participar i treballar des del partit en molta naturalitat. Això també és d'agrair. Després també, en aquest cas a Mario i a Maria, primer són els regidors que jo vaig començar a treballar fa 6 anys, que també a part de companys de partit, la veritat és molt bona gent i he fet una bona amistat i saben que em tindran per el que faci falta. També agrair-li a Manolo Vidal, que és la persona que va confiar en mi fa 6 anys i em va donar l'oportunitat de poder participar i treballar per al meu poble. També li vull agrair. I a Eva, per supost, Eva, que és l'actual portaveu, que puc dir d'ella que és una dona molt treballadora, molt treballadora, també dir-te que seràs una bona alcaldessa i el desitge tota la sort del món. Però bé, ara ja parlem de futur. Jo me'n vaig, entrarà en el meu puesto Domingo. Domingo és una persona que, com tots ja el coneixeu, una persona que no és que visca a la platja, sinó viu la platja. Serà, jo crec, un activista molt important en la platja i també li desitge tota la sort del món. I res, ara a partir d'ara la vida continua, jo tornaré segurament, a més d'ajudar i pugar en el partit, també d'on vinc. Jo tota la vida he estat en el món associatiu i ahí és on vull tornar. Entonces, res. Sí que m'agradaria, i per a finalitzar, és li demane César, que això ho hem parlat alguna vegada, de que espere que el pròxim regidor que entre en discapacitat que jo vaig assegut al principi i que ho tinga un poc més fàcil. Entonces jo sé que a voltes ho han parlat César i jo i ell m'ha comentat que està en un foro, sí que m'agradaria que continuï treballant en aquest punt i que quan torni a entrar algun discapacitat ho tinga d'una manera un poc més fàcil. Res més, agrair a tots i moltes gràcies.